100 parelles van participar en la 5a edició del Campionat de Catalunya de Clubs, que es va disputar a la capital del Bages. Els esportistes, que es van dividir en les categories de sub-13, lleuda absoluta i sènior, van competir en una semifinal i una final en què havien de fer 5 balls amb les modalitats d'estàndard i llatins. La competició per clubs es caracteritza per participar en grups de 2 parelles. El Campionat de Catalunya consisteix en que cada club ha de seleccionar 2 parelles i representa que ballen amb la resta de parelles dels altres clubs i la puntuació, un cop la puntuació de cada parella se suma i per tant tenim una puntuació en total. És una competició en equip, a diferència quan ballem individualment i bé, és molt agradable poder compartir aquesta competició amb els del club. És una competició diferent a el que acostumem a fer i hem representat el nostre equip, el CIU Manresa, i molt contents i hem disfrutat més que normalment potser perquè no tenim pressió. Aquest sistema de competició està en creixement, ja que permet que en una modalitat com el ball, on evidentment té molta importància la parella, hi hagi un treball d'equip amb l'altra parella amb la qual es forma grup. Doncs bé, el Guillem i la Rosa i el Max i jo acostumem a entrenar un parell de dies junts a la setmana, fem el que s'anomenen rondes, que són simulacres de la competició del diumenge, i bé, allà cada parella fa el seu ball com si fos la competició, però també entre altres balls ens animem els uns i els altres, i bé, crec que tenim una amistat molt bona, no només amb nosaltres, sinó amb altres parelles del club, i crec que això és molt important per al ball esportiu. Es disputaran els Campionats d'Espanya, una de les proves més importants de la temporada. Sí,